Un terç de la brossa que aboquem al contenidor de rebuig és orgànica i més d'un quart en vasos. Això ha quedat reflectit a través de la caracterització de residus que s'ha fet en el marc de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Una acció dirigida a l'alumnat de la ciutat en què s'ha buidat el contingut d'un contenidor gris per analitzar-lo i valorar com reciclem els pretencs i pretenques. En aquest sentit, tot i que al Prat cada vegada hi ha més conscienciació sobre la necessitat de reciclar, encara queda marge de millora. Se segueixen abocant molta orgànica i l'orgànica és el que produeix, el que dona més pes, en més quantitat en quilograms en un contenidor de rebuig. Ens acostumem a trobar aquests residus. També encara es troba que hi ha algú que llença pots de vidre en el contenidor en el de resta, quan els pots de vidre sabem que van en el verd, i també trobem cartró, paper, que hem de recordar que van al contenidor blau. O sigui que la gent del Prat recicla, però encara queda marge de millora. Activitats com aquesta ajuden a mostrar a la ciutadania i especialment als infants la importància de triar bé els residus a casa i dipositar-los al contenidor corresponent perquè es puguin reciclar. I és que es tracta d'un hàbit que cal aprendre des de petits per poder generar una ciutadania compromesa i que aposti per la sostenibilitat. Si aconseguim que aquesta generació d'ara sigui més conscienciada i el reciclar no ho vegin com una tasca feixuga, sinó que és molt fàcil reciclar, doncs això contribuirà a que en les properes generacions es recicli més, perquè el planeta ja està molt saturat de residus. Veure un contenidor bolcat i veure el que hi ha dins, tendim a preferim no mirar com està aquell contenidor, però és una realitat amb la que convivim, o sigui, aquesta realitat existeix i és una font de residus, és una font de problemes al no reciclar. Una vegada feta la caracterització de residus, la brossa separada es pesa per saber exactament quin percentatge representa cada fracció. La Setmana Europea de la Prevenció de Residus se celebra del 21 al 29 de novembre amb l'objectiu d'organitzar diferents accions de sensibilització per donar a conèixer estratègies de reducció de residus a tota Europa. 11, 12, 13, 14...